El futbol sala interdinàmic Masnou és un bon exemple de com dedicar-se amb esperit a l'esport sense oblidar els valors que es poden transmetre a través d'aquesta activitat. Pretén ser un referent autonòmic a l'hora de fomentar la il·lusió, la humilitat i la igualtat entre totes les persones. L'ús de l'esport com a vehicle per a l'educació de nens i nenes és la finalitat per la qual treballen incansablement tots els membres d'aquest club. L'Interdinàmic opera al municipi del Masnou i té una projecció autonòmica representant-se com una entitat on tenen cabuda totes les ideologies, ètnies i gèneres. Actualment, el futbol sala interdinàmic Masnou compta en 15 categories, des de prebenjamí a sènior, i realitzen diverses activitats, de les quals algunes han esdevingut un clàssic a la població. Potser el més antic, que ja compta amb 8 edicions, és el torneig Guaranà, un torneig de futbol sala femení amb un atractiu suficient per atreure equips de primer nivell de comarques més allunyades del Maresme i que normalment l'organitzen els jugadors del primer equip. El germà petit d'aquest torneig seria el Kurz Angut, dedicat a les categories inferiors i organitzat per les jugadores del segon equip. Seguint fidels al seu esperit socialitzador, també realitzen jornades de portes obertes i la jornada de germanor per donar a conèixer a tothom que vulgui el que ofereixen a la societat que els envolta.